Cada any els diaris esportius regalen 135 col·leccions d'objectes del Barça. Això vol dir que des de l'any 1980 n'han regalat un total de... 22 anys per 135, 22% són 2.200, en porto dos i resto els de l'Espanyol i per... Bé, moltíssimes. Només hi ha dues persones que les tinguin totes, però una no compta perquè és el Jordi Grau. El Cracòvia ha trobat l'altre. I ja hem arribat. Avui ens trobem a casa d'en Quim López, l'home que ha comprat tots els objectes del Barça que surten als diaris. No, no, l'escut no, que és del Barça. Bon dia. Hola. Endavant, endavant, endavant. Molt bé. Quim, sisplau, sí. Vingui cap aquí. Hola. Molt bé, ens a veure, vostè... Vol prendre alguna cosa? Aigua del Barça, cola del Barça, taronjada del Barça, cafè del Barça... Cafè del Barça també té? No, m'ho he inventat. Però és que ho tinc tot del Barça, saps? Sí, ja ho veig. A veure, vostè és el col·leccionista més gran que hi ha sobre objectes del Barça. Tinc totes les col·leccions, totes, les tinc allà en una llista. Mira, si l'ensenyo, l'ensenyo. Miri, estic aquí. Perfecte. Escolti'm, vol dir que ja hi veu, amb aquestes ulleres? No, no hi veig gens, no hi veig gens. Però és que per mi el Barça, sap, el Barça per mi està per damunt de tot, sap? Caram, ui, vigili, vigili, les sabates. Què? Si se les pot treure, que m'està trepitjant el parquet del Barça, sisplau. No, la cadira no! La cadira del Barça, no. Perdó, perdó, perdó. Bé, veiem que té un munt d'objectes del Barça, centenars. Un munt, un munt, un munt. O fins i tot té un cucut del Barça. Oh, vení, vení, no he vist el millor encara. El què és? No he vist el millor, vení. 5 segons. Per què? 2... Álvaro! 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 Fantàstic. Tot. Pensi que jo porto el Barça al cor. Però, escolti, literalment, eh? Literalment, perquè porto un triple bypass del Barça. Miri, de l'any del triplet. Ostres, és molt curiós, oi? Escolti, i la seva dona què en pensa de tot això? Encantada, encantada. Ja veurà, cariño, cariño! Cariño, mira, mira, aquí a la tele, mira. Mira, guapo, què? Preciosa. És la dona del Barça, la regalaven amb el diari amb 400.000 cupons. Mira, veig, amb els colors a la cara, ja m'emociono, ui. Què li passa? Què li passa? Cariño! Què li passa? Les pastilles! Les pastilles! No les tinc! Quim, les pastilles del cor del Barça! Em falten 10 cupons!